L'any 1932, l'editorial Alfa va publicar el primer volum del repertori de la literatura catalana, de Jaume Massó i Torrents. Va ser una obra de mecenatge de Francesc Cambó que hauria tingut continuïtat en un segon llibre que l'autor no va poder acabar. És el segon volum del repertori de la literatura catalana, que el primer parlava del començament de la poesia. Aquí continua, més o menys a partir del segle XV fins al segle XVI, i tenia previst de fer-ne un tercer volum sobre la prosa. No va ser fins al cap de 57 anys que el pare Josep Massot va descobrir que Cambó havia confiat a l'Institut d'Estudis Catalans el material de Massó per a un segon volum i que se n'havia acordat la publicació. Massot ho va saber a través d'una carta de Ramon Aramon, que aleshores era secretari general de l'IEC, a Francesc Cambó, en la qual se li agraïa la donació. Excel·lentíssim senyor Francesc Cambó, l'Institut d'Estudis Catalans, en sessió plenària tinguda el dia 22 del passat mes de desembre. Però on era aquest material? A l'arxiu no hi constava. Finalment es va poder localitzar a casa de Ramon Aramon, des d'on es va traslladar a l'institut. Quan els recursos ho permeten, digitalitzem tot allò que té l'arxiu i esperem que alguna d'aquí un temps, no sé dir quan, tota la consulta es pugui fer des de casa o des dels ordinadors de la feina, de tots els materials, siguin publicacions, revistes, llibres, siguin documents que servem per això mateix, perquè han estat donacions fetes per membres de l'Institut o perquè són originals, mai no publicats, i d'aquesta manera que puguin assolir una consulta molt més àmplia. L'usuari el que farà és triar quina versió vol consultar i a l'obrir trobarà un document en PDF amb tots els fulls d'informació de cada capítol. Aquests documents estan indexats, amb la qual cosa vol dir que si es consulta el manuscrit, la persona interessada pot cercar en el contingut del text qualsevol terme o informació que li pugui interessar. En Jaume Massó i Torrents va ser un dels fundadors de l'Institut i, per tant, membre de la nostra secció. Vull dir que és la primera, la secció històrico-arqueològica és la primera que es funda quan Prat de la Riba doncs, crea l'Institut. No? Per tant, per nosaltres representa no sols una recuperació, sinó d'alguna manera també una mena d'homenatge. Massó i Torrents va ser un home que jo crec que va deixar una empremta important en el món editorial en català. No és que no hi hagués editors a Barcelona, però en editors en castellà. És a dir, jo crec que és el primer gran editor en català.